fent una marató de contes i totes aquestes noies i nois que veieu són alumnes del grau d'educació infantil de la FUC. I avui ens explicaran contes des de les 5 fins a les 8. No cal que us feu tota l'estona aquí, sinó que podeu anar mirant contes. Hi ha contes en aquesta sala i a l'altra sala, la d'aquest costat. Els contes són contes d'arreu del món. Sí? I ara començarem per un conte australià que es diu La primera sortida del sol. Ens ho expliquen la Lídia, l'Andrea, la Cristina i la Clara. Sí? Esteu a punt? Com vulgueu. Bueno, hola, bona tarda. Com us han dit, és la Cristina, és l'Andrea, és la Clara i jo soc la Lídia. I, bueno, ara començarem a explicar el conte de la primera sortida del sol. Necessitarem la vostra ajuda. Ara les meves companyes us repartiran les torxes. Hi haurà un moment a la història que agafarem aquesta torxa i tots ens haurem d'ajudar i l'haurem de moure d'un costat a l'altre. Ara, quan tingueu les torxes, ho trobarem. Vols agafar un? És un campus. És d'un campus que es fa a la FUC. Doncs, fa molts i molts anys, durant el temps del somni, la Terra era fosca. Hi havia una enorme enterrissa de núvols que no deixava passar ni la llum ni la calor. I feia molt i molt de fred i els animals havien de viure arrossegats per al terra. L'amor vivia encongit, arrossegant el nas gairebé fins al terra. El cangur no podia saltar. I cap dels ocells podia volar més alçada d'uns quants peus. Tots els animals estaven molt i molt tristos perquè no veien la llum i tenien fred durant tot l'any. Només la serp era feliç perquè era l'únic animal de tots que vivia arrossegada per al terra. Els animals vivien recapturats per la terra fosca i humida. A més, buscaven fruites i baies. Sovint era molt difícil trobar menjar i podia passar dies i dies mentre variava. El tal estava tan fart que els animals xoquessin amb ell que va decidir fer-se un cau per poder dormir durant llargs períodes de temps. Finalment, els ocells van decidir que ja n'estaven tips i van convocar una reunió amb tots els animals. Les garses, que eren els ocells més intel·ligents, tenien un pla. Nosaltres no podem volar perquè el cel està molt baix. El que necessitem és empènyer el cel cap amunt. Si reunim entre tots molts bastons, podrem empènyer el cel cap amunt i tindrem files d'espai per tothom. Tots els animals van estar-hi d'acord i van començar a pilar un munt de bastons per poder empènyer el cel. Les garses, que eren molt llestes, van agafar els bastons més grans que van trobar i van començar a empènyer el cel cap amunt. Mireu, mireu com s'anava el cel! Funciona! Els cangurs, els talps i les vaques van asseure a contemplar com les garses anaven empènyer a poc el cel cap amunt. Primer es van rebaixar sobre unes petites pedres. Després van començar a estirar i es van rebaixar sobre unes petites muntanyetes. Mentre els animals s'ho miraven tots, les garses anaven empenyent i estirant fins a arribar al cim d'una petita muntanya. Els animals feien hop, hop, com a mínim, ara podem passejar. Encara era molt fosc, però si més no,
i el cangur era fer petits i magnífics saltirons. Les garces van continuar panyent el cel cap amunt, fins que van arribar a la muntanya més alta de tot el país. Mireu! A poc van anar fent força, molta força, tanta que el cel va sortir disparat i una enorme raig de llum i claror va entrar a tot el país. Els animals estaven molt sorpresos de que per fi havien aconseguit la seva estimada claror i a poc van adonar-se que va aparèixer una meravellosa llum que provenia de la bellesa de la dona Sol. Tots els animals van estar molt contents i van quedar-se a contemplar el cel tot ple de colors grocs i vermells molt bonics. Plenes d'alegria, les garces es van posar a cantar. Mentre cantava, el seu cant va arribar arreu del món. Elles dues van pensar que ja podien volar més amunt. I la dona Sol va aparèixer del seu refugi de l'est. Mentre apareixia, s'anava pintant el coloret que té a les galtes i anava pintant els primers núvols d'un vermell i groc preciós. I ara és el moment que tapem les torxes, perquè la dona Sol fa el recorregut que fa cada dia. I mou, fins que arriba al seu refugi de l'oest. I quan arriba a casa seva, apaga la torxa que flameja. I és per això que des d'aquell dia, cada vegada que la dona Sol es desperta, encén el foc i recorre tot el país d'est a oest. I les garces li canten una cançó que l'acompanya al llarg del dia. I aquesta va ser la primera sortida del sol, la primera de totes. I pot recordar que aquest conte s'ha acabat. Podeu aplaudir si s'ha acabat. Ara recollirem tot això i tindrem un altre grup que farà el conte del que fer el drac màgic. Sí.